foc, en nom dels comitès de defensa de la República, moltes gràcies a tothom per haver vingut i ara passarem a llegir el manifest per donar per finalitzat aquesta mobilització, una més de les que s'han fet i de les moltes que segurament vindran. No se sent més. Un dia més hem hagut de sortir al carrer i ja portem setmanes, dia rere dia, omplint els carrers de protesta i dignitat col·lectiva. La situació actual de repressió ja la sap tothom. Un govern empresonat o a l'exili, presos polítics, un cop d'estat materialitzat en el 155, mestres i alcaldes passant pel jutjat. Per moltíssima gent d'arreu, fins i tot per molts dels que estem reunits avui aquí, fa tan sols dos mesos se'ns hauria fet impensable que l'Espanya del segle XXI fos capaç de tot el que ha fet i amenaçat de fer. La realitat és que hem posat en una disjuntiva profunda el règim espanyol sorgit del 78. Espanya o la democràcia? I les seves oligarquies han escollit. I han escollit Espanya mantenint la unitat de l'Estat a qualsevol preu i fins i tot infringint i estirant les seves pròpies lleis. La careta de l'Estat ha caigut i hem vist el seu rostre més obscur. I per desgràcia, també la facilitat que té per avivar el feixisme als nostres carrers. Sabem que ni de bon tros totes les persones que legítimament es manifesten per la unitat d'Espanya simpatitzen amb el feixisme. Però l'actitud del PP, de Ciutadans i del PSC de convocar manifestacions amb feixistes i no condemnar les seves agressions, els fa còmplices i els en dona ales. La campanya per destruir tot allò que faci olor de catalanitat ja fa temps que va començar. Però ara ha pres especial força, i no tan sols contra el nostre govern legítim, sinó també contra mitjans de comunicació i de l'escola. Sota el mantra de l'adoctrinament i d'inculcar l'odi entre la canalla, estem assistint a l'esperpent de veure professors que s'enfronten a processos judicials per fomentar l'esperit crític entre les noves generacions. Per altra banda, la Unió Europea, la qui més reclama i la qui més calla, ja ho va fer durant la crisi dels refugiats i ho torna a fer ara. Fa anys que els valors pels que diuen guiar van acabar a la paperera i sols vetllen per protegir els seus interessos i tapar-se les vergonyes. Cal dir-ho clar, o es pronuncia clarament a favor dels qui lluiten per la democràcia o és còmplice d'aquells qui reprimeixen a cop de porra i empresonen tota veu dissident. Companys, la situació és greu i no va sols d'independentistes o no independentistes. Va de república i de democràcia. Va dels valors més fonamentals que tenim com a societat i dels atacs reiterats que estan patint per part de la monarquia espanyola i el seu govern. No valen més ambigüitats o mitges tintes. I davant de tots aquests atacs, davant d'un govern corrupte i autoritari que nega i persegueix la llibertat i els drets civils i polítics, nosaltres contraposem uns carrers plens de vida, alegria i república. I sí, no ho neguem, és una república encara molt dèbil, però que estem construint i que mantenim viva cada dia que sortim al carrer, cada cop que portem el debat polític a places i carrers, perquè això, per sobre de tot, és la república.
La república no és només una forma diferent d'escollir el càrrec del cap d'estat. La república és la democràcia, és l'elecció dels representants per part del poble, però també és la participació de la ciutadania en els afers col·lectius, en la presa de decisions des de baix cap a dalt. Tinguem-ho ben present, els valors republicans són centenaris i són vigents i completament necessaris encara avui en dia. Llibertat, igualtat entre totes les persones, solidaritat i fraternitat entre els pobles. Estem creant república. Cal iniciar un procés constituent que ompli de contingut i de valors el nou país que estem construint. Cal seguir organitzats, conscienciats i mobilitzats. El camí que tenim per davant serà més llarg i complicat del que molts creiem, però cal continuar. I no defallir fins que alliberin els presos polítics i puguem iniciar el procés constituent de la república. Visca la terra! Lliure! Visca la república! Lliure! Cantant els segadors. Catalunya viu fa.